al poliesportiu. Molt bona nit des de l'estudi de Ràdio Granollers. Us tornem a donar avui la benvinguda a una nova edició del Poliesportiu. Avui estem a dimarts i avui parlarem de karate. Comencem! Anem amb el sumari d'aquest dimarts. Primer començarem repassant algun dels resultats que ens ha deixat aquest cap de setmana i després ens visitaran des de l'Iwa Dojo de Granollers. Som-hi! Recorda seguir el poliesportiu a Twitter, Instagram o veure'ns a YouTube. El poliesportiu, l'espai on Granollers practica el seu esport. I com us comentàvem abans de parlar de karate, d'aquesta temporada, aquí al Poliesportiu, hem anat seguint l'actualitat del REC amb les Arcaldes, l'equip calderí, que ha confirmat el seu descens a l'hoquei Lliga Plata. El REC amb les Arcaldes ha disputat el darrer partit com a local sabent que havia descendit a la Hockey Lliga Plata. La federació ha atorgat els 3 punts reclamats per al Xum Massanet per alineació indeguda del Calafell a la jornada 12, fent impossible qualsevol via per intentar assolir la salvació. No obstant, el conjunt calderí, que ha disputat amb emoció i cor el seu darrer partit a la Torre Roja, ha demostrat que sense pressió pot competir contra qualsevol, imposant-se 5-2 al Reus. Sí, la veritat estic molt content. Al final estem guanyant un equip de Champions que està classificat al Final Eight. Jo penso que l'equip ha competit molt bé. Jo penso que ens hi mirem la segona volta, ja estem competint molt bé des de fa molt de temps. Llàstima que al final arribem una mica tard, no? per als objectius que volíem per començar a salvar la categoria. Dit això, jo crec que hem començat molt bé, hem tingut el penal, ells ens han fet el gol perquè tenen una qualitat brutal, però ens hem sabut sobreposar, ens hem anat pel resultat per davant i crec que aquí ho hem gestionat bastant bé. És veritat que a la segona part, ells ens han apretat molt físicament i estàvem molt justets, però bueno, avui crec que ho hem gestionat bé. Els ballesans han començat el duel amb iniciativa, però han sigut els reusencs els que han obert la llauna amb la diana de Guillem Llançà. L'equip calderí, alliberat i sense res a perdre, ha jugat un dels millors minuts de la temporada. Adrià Ballart ha igualat el partit i 3 minuts més tard Gerard Rovira ha capgirat el marcador. A la represa els calderins han seguit amb la mateixa intensitat i Ballart ha augmentat la diferència anotant el tercer gol. Els 3 darrers minuts han estat d'infart. Primer Martí Casas ha escurçat la distància al marcador, però en qüestió de menys d'un minut, Marc Zanon i Ballart han deixat el partit vist per sentència. Precisament l'autor del hat-trick, Adrià Ballart, s'ha acomiadat de l'afició, juntament amb Lluc Vilà i Xus Hernández, qui ha anunciat la seva retirada. Agafo una experiència fora, me'n vaig a França. Quan el cos t'ho demana, agafes aquest repte. Necessitava un canvi d'aires i crec que era el moment. Me'n vaig molt orgullós de la feina feta, estic molt content, ja vaig parlar amb l'Eduard i amb tot l'equip de la confiança que m'han donat des del primer moment i crec que marxo sent millor jugador i millor persona d'aquí. La irregular temporada de l'equip els ha passat factura i ara necessiten, com fa 11 anys, construir un projecte basat en la pedrera del club per tornar el més aviat possible a la Parlem Hockey Lliga. Fem, doncs, aquí al Poliesportiu una petita pausa per la publicitat i ara tornem. Fins ara. El Club Esgrima Granollers us convida a provar l'esport de manera gratuïta, des de nens a partir de 6 anys fins a adults. Vine a conèixer un esport amb molts beneficis tant a nivell físic com mental. L'esgrima és un esport únic pels seus valors, la seva elegància tècnica, harmonia i estratègia. Educatiu, molt divertit i dinàmic. Ens trobareu al Palau d'Esports de Granollers totes les tardes a partir de les 5. També els dimecres pel matí de 9 a 2:15. Vine en qualsevol moment de la temporada a provar i inscriure't. Practica l'esgrima, et sorprendrà. Per a més detalls, visita la nostra web www.esgrimagranollers.com. Us esperem! Vols veure com es fan els podcasts en viu? Vine a la tarda del 3 de juny al Mercat Audiovisual de Catalunya i viu de primera mà i en directe els podcasts El Poliesportiu, La Porta Enrere i La Ronda Perversa. Viu el Mag Festival pensat per tu. T'agrada el ping-pong?
Ja estan obertes les inscripcions al Club Tenis Taula Granollers per la modalitat d'aficionats i federats, obert a totes les edats i nivells. Ens trobaràs a la segona planta del Palau d'Esports. Aquí hi trobaràs classes amb entrenador, grups infantils d'iniciació, entrenaments lliures, tornejos i molt més. Veniu i proveu de forma gratuïta uns dies sense cap compromís. Animeu-vos, us hi esperem! L'entrevista. Us ho explicàvem al sumari, avui parlem de karate perquè hem de parlar de l'actualitat de l'Iwa Dojo de Granollers perquè ha recollit, o millor dit, ha guanyat un munt de medalles al Campionat de Catalunya de kata celebrat a Cerdanyola. I per parlar d'aquesta actualitat ens visita a l'estudi de Ràdio Granollers a la meva dreta. Tenim el Miquel Roca, sensei de l'Iwa Dojo. Miquel, molt bona nit. Molt bona nit, què tal? I a la meva esquerra tenim una de les protagonistes d'aquest campionat de Catalunya que us hem explicat. Tenim a la meva esquerra la Sarai Delgado, alumna i atleta de l'Iwa Dojo. Sarai, molt bona nit. Bona nit. Doncs abans de començar la conversa, l'entrevista i demés, hem de fer una petita secció que es diu La Pregunta. La pregunta. Amb aquesta música anem amb la pregunta d'avui, un espai on vosaltres, els oients i espectadors del poliesportiu, sou els protagonistes. Cada dia us informem de qui vindrà a l'estudi de Ràdio Granollers a respondre les meves i, en aquest cas, les vostres preguntes. A Instagram, a la caixeta, podeu podeu escriure les vostres inquietuds. I avui, Sarai, tu te'n salves d'aquesta. Tu d'aquesta, mira, te'n salves. Et diuen, Miquel, al llarg d'aquests anys deus haver tingut molts alumnes, això seguríssim. Aquells que ja no formen part de l'Iwa Dojo, pel que sigui, no? Feina, no sé què, tal, encara et saluden pel carrer com el seu mestre? Sí. La veritat és que el que a mi m'agrada de qualsevol art marcial, jo crec que això és comú en totes les arts marcials, és que el mestre sempre és mestre dins del dojo o fora del dojo, i si ets un bon mestre, o ets un mestre empàtic, doncs aquest respecte es trasllada fora de les instal·lacions. Llavors, sí, vull dir, de fet, crec que no hi ha ni un dels meus alumnes, tinc més de 100, que em diguin pel meu nom de pila. Vull dir, jo soc el sensei, al dojo, a la cafeteria i allà on estiguem. I a la ràdio, Sarai, no? És el sensei també encara. Sí. No domina el programa, però li queda poc, perquè el tenim aquí, no? Cada dos per tres. Bueno, ja està bé, Bueno, està bé. Hem de parlar de karate, que a vegades, no, la comarca, o si més no, és un esport, bueno, al final és un esport minoritari en general, però que té molta tirada. Anem a comentar, com dèiem, l'actualitat de l'Iwa Dojo. Estem acabant, no?, més o menys la temporada, ja parlem una miqueta més endavant del calendari, però, Miquel, tu quina valoració fas en general d'aquesta temporada? Molt bona, la veritat és que molt bona. Sí que és veritat que el nostre estil de karate es caracteritza sobretot pels combats, i el tema de kata sempre ha quedat una miqueta a segon terme, i la veritat que des de la nostra organització hem volgut resaltar aquest aspecte, i sí que és veritat que en l'últim any hem volgut donar-hi la importància tècnica que requereix el tema de katas, i la resposta per part dels alumnes ha sigut immillorable. Vull dir, 2 campionats de katas, 2 campionats que ens han anat molt bé, la veritat. Llavors, molt content perquè les medalles obtingudes al comitè, doncs, ja fa anys que les anem tenint, però a nivell tècnic sempre és un plus. Sarai, tu que ets més de kata o de comitè? Jo de comitè. És que al final, no, el Kyokushin no perdona amb el comitè, no? No. Però igualment, has aconseguit bons resultats, no, a les kata? Sí, molts bons resultats. Quina medalla has guanyat? O quines medalles? Perquè no sé si n'has guanyat més d'una. Medalles, més d'una. I més d'una he tingut. En aquest campionat de Catalunya, no? En aquest campionat he quedat segona. Bueno, està bé. Una plata, no? Sí. Contenta amb el resultat o volies endur-te l'or? Jo em volia dur l'or, però està bé. Els entrenaments, et centres a nivell competitiu o simplement també et centres potser en millorar tu cada dia? Jo em centro més de millorar cada dia. Miquel, és molt exigent, no, la Sarai, jo crec? Molt. Me les ha fet a tots colors en els campionats. Vull dir, nivell d'exigència màxima. Vull dir, recordo... No feia gaire que estava al dojo i amb un campionat de comitè
doncs, que va quedar campiona precisament, a acabar la semifinal, doncs es queixava molt del dit. Me'n recordo que vam portar el metge, que li mirés, i és que el dia abans s'havia enganxat el dit amb la porta del cotxe, no havia dit res a ningú, i el tenia totalment obert, i no va dir res, es va calçar els guants, i va voler sortir a la final i va guanyar la final. Sí. I després a nivell tècnic també, molt autooxigent, i la veritat és que la recompensa és aquesta, no? Vull dir, ningú regala res. Clar, i tot això, Sarai, amb 11 anys que tens. Sí. Clar, és que això és tremendo. Clar. El bo de les marcials és això, no? Vull dir que l'autoexigència que tens en el tatami, si la segueix desenvolupant i la porta a la seva vida quotidiana, doncs la veritat és que no té límits, no? És una cosa que... Fa quants anys, Sarai, que practiques el karate Kyokushin? Fa 4 anys. I què et va treure de dir, va, vaig a apuntar-me... Doncs jo al principi no feia ningú deport i vaig pensar en un deport que m'ajudés a defensar-me i estar atenta en tots els sentits, i vaig dir el karate estaria bé. Vam buscar per tot Granollers i vam veure l'Iwa Dojo i em vaig apuntar. I com vas pensar? Ostres, un art marcial, no? Ja coneixies el karate abans? Algú de casa l'havia practicat? No, jo el coneixia només a sentir-ho, però no sabia com era de veritat. I el primer dia que et vas posar el kimono vas dir, esto es lo mío, o què? Sí. Sí, o sigui, va ser una mica... Sí. La idea és que sí que se'ls hi nota, Vull dir, el que ja ve predisposat i ja li veus una tarannà i la marcialitat que, encara que no hagi practicat mai, això es nota. Després de tants anys, tu notes que una persona, doncs, té aquest punt marcial, no? I ja Sarai el té. Ara a casa, Sarai, després de 4 anys, no? Vull dir, potser ens respecten, no? A casa, depèn de com li diem, se'ns posa... No? Vull dir, una resposta, depèn del que et demani, no. Dóna'm un moment perquè jo, cuidado, que faig karate, Això passa a casa, no. Ara no ens està escoltant, no? Ningú de casa, em sembla. No sé. Sí que ens està escoltant. Sí, Tenim la mama la mare ben atenta. No, clar, de fet, que diem, cuidado. Està prenent nota. Continuem parlant d'aquest campionat, perquè, clar, vull dir, heu guanyat 7 ors, 4 plates, 3 bronzes. Veu ser els grans dominadors de la jornada o no, Miquel? Crec que sí. La veritat, tot sigui dit, tampoc em fixo molt dels resultats dels altres. Vull dir, el que deies abans, no? Del millorament personal, doncs jo també això ho porto al que és el millorament propi del meu dojo i crec que jo he de fer la meva feina sense tenir masses referències, no? Però sí que podríem dir que sí, que vam ser els dominants d'aquest campionat. Hi havia molts participants i Iwa Dojo va sonar moltes vegades, la veritat. T'esperaves aconseguir aquests resultats? No. O sigui, m'esperava fer pòdiums, evidentment, perquè sé que els nois han treballat molt dur. Bueno, els nois i no tant nois, perquè vam portar des dels petitets fins un altre senyor que va quedar campió a la categoria, tenia 63 anys. Ara parlarem dels veterans, que també els he vist a la foto. Veterans, Doncs sabia que farien pòdium, perquè sobretot els crios ho van treballar molt, van estar molt atents, però la veritat és que no sabia que se'ns alineessin tant els astres per aconseguir tantes medalles. Sarai, tu a la teva classe o a la teva hora, ets de les més exigents o no? Més o menys. Més o menys? Sí. Hi ha algú amb qui entrenis que entreni més o menys igual d'edu que tu i t'agradi entrenar amb aquella persona també? Sí, entreno amb una persona que m'agrada molt entrenar, que es diu Sara, i això. Una abraçada, una salutació per la Sara. Home, i tant. No, jo el que anava a dir és, jo recordo, perquè jo també, vull dir, quan practicava karate, no? Per exemple, en el moment del comitè, hi havia alguns que havies de prendre més distància o menys, perquè potser hi ha gent que no li agrada tant i no passa res. Però quan trobes aquella persona que dius, va, no? Podem anar a buscar una mica. Sí, és el seu binomi. Sí. Vull dir, Sara i ella es busquen pel tatami quan demano per elles i estan en confiança, perquè a més les dues van començar a la mateixa època, més o menys, van a la mateixa classe, si no m'equivoco, de l'escola, i es coneixen, vamos, com si fossin germanes i s'apreten. És que el millor és que aprens més quan més entre cometes, límit bas dintre dels límits que podem tenir tots, no? Una mica, no sé si això també ho notes, de dir, ostres, és molt diferent combatre amb un que combatre amb la Sara. Sí, és molt diferent, sí. La Sara va fer bons resultats? No va poder participar. No va poder per motius participar. personals, en aquest cas no, però ella també ha participat en molts, també és molt bona competidora,
però a vegades doncs, bueno, són nens, depenen dels pares, dels compromisos dels pares, i en aquest cas doncs, no va poder ser, però bueno, hi haurà més. No, home, hi ha molts anys amb la joventut Li que queda tenen, tota la vida per un davant. Cristo de I campionats. tant, un grapat. Jo el que et volia preguntar, Sarai, és què t'agrada més del comitè que de les cates? Del comitè de les cates... No sé, no sé. O sigui, el combat t'agrada més, en Sí, general. el combat m'agrada més perquè sí. No, si és que al final no tenim que buscar-li una explicació a tot. Abans de continuar, ho hem dit abans, no? La comarca sempre ha estat bressol de bon karate, sigui de l'estil que sigui. Nosaltres ens anem ara cap al 2014, quan un altre club també va aconseguir molt bons resultats, en aquell cas era el Campionat d'Espanya. Ens n'anem amb l'efemèride d'avui. Me llamo Elena de Sande y representé a Cataluña en el pasado Campeonato de España de Karate, el 22 y 23 de noviembre, y quedé campeona en la modalidad de comité junior femenino menos de 48 kilogramos. Me llamo Alfredo y representé a Cataluña en los Campeonatos de España del 22 y 23 de noviembre en Ciudad Real y quedé primero en la categoría cadete menos de 70 kilos. Són l'Helena de Sande i l'Alfredo Domínguez, campions d'Espanya de comitè júnior i cadet, respectivament, als passats campionats d'Espanya regionals, on hi van competir amb Catalunya i on van ser 2 dels 4 medallistes del Club Karate no Kachi de les Franqueses. Un club que amb només 11 anys d'història ha aconseguit fites destacades. La més recent, aquesta, on van aconseguir una històrica segona posició del medaller estatal de la Federació Catalana. Se debe a la ilusión y al trabajo, ¿no? Esto es como todo. Si trabajas, sacas resultados, y si no trabajas, no sacas resultados. Hoy por hoy, a nivel regional, sí que hay clubes que tienen mucho más años que nosotros. O sea, hay clubes de 40, 30 años, pero más potentes que nosotros. Hoy por hoy estamos en lo más alto a nivel regional. Ya te he dicho que hemos quedado segundos en la clasificación del medallero a nivel nacional. A Ciutat Real també es penjarien medalles Mireia Cuevas i Marta de Sande, bronze i plata respectivament a la categoria sub-21. Van destacar també altres membres del club com Roger Borriel i Andrea Astorga en cadet o Andrea Lucero en júnior. Els 2 ors de Sande i Domínguez van ser el colofó perfecte a un gran cap de setmana. Yo noté más complicado al rival de la semifinal que a la de la final. Sí, ¿por qué? Porque la forma de trabajar que ella tenía era muy parecida a la mía y era mucho más complicado ganarle. Pues la final fue la más dura por la tensión del momento y eso, y bueno, pues los 3 puntos del final que me salvaron y ja està. Precisament aquests èxits han obert les portes dels karateques del Nokachi de cara a participar a l'estatge que realitza aquest cap de setmana la Federació Espanyola. Aquest cap de setmana ells estan convocats per la Federació Espanyola per fer un estan 3 dies i llavors fan la proposta de cara al Campionat del Món o de cara al Campionat Europeu. El club Karate Nokachi viu un moment dolç i està aconseguint que el treball dels seus karateques comenci a donar els seus fruits. Ens n'hem anat al 2014. El 2014, Miquel, tu ja estaves fotut en el karate o què? Sí. Sí, eh? Sí, 2014... Sí, tant. Estaves ja en el ajo. Bueno, vaig començar gran, no et pensis en el Kyokushin. Jo, com deia abans, havia fet moltes arts marcials, però si no... Vaig començar amb 36 anys en el Kyokushin. Amb 36 anyets. Mai és tard. Mai és tard. Mai és tard, si la dita és bona, no? Això diuen. Seria la traducció en català. En català. Al final és important. Sí. Clar, tu, Sarai, m'has dit 4 anys, tens 11, per tant, el 2022 vas començar, no? Sí. El karate. Clar, has canviat tu també una mica, suposo que com a persona t'ha canviat una mica el karate, creus? Sí, el karate m'ha canviat bastant perquè abans jo era com que tenia més vergonya, no m'agradava parlar molt, però quan vaig començar el karate vaig canviar molt. I això ho has notat al col·le, a tot arreu? Sí, a tot arreu. I ara els companys de classe et diuen ostres, Sarai, jo també em vull apuntar a karate amb tu per aviam si o què?
Sí, a vegades m'ho han dit. Sí, sí. I algun farà el pas o no? No. No s'atreveixen? No, no s'atreveixen. No, digue'ls que aniràs fluixa el primer dia, no? Sí, sí. Ara el segon ja. El segon ja... Otro tema. És important, no? Suposo, no sé, per clubs i per atletes també és important el fet d'anar sortint als mitjans, ja sigui aquí o a la resta, ja no per donar-li més importància al que feu, sinó per sentir-vos una miqueta recolzats, també. Sí que és veritat el que deies, que aquí al Vallès sí que hi ha hagut un boom de les arts marcials, en karate concretament, però no oblidem que és una disciplina de tercera o quarta, no? Tenim molta competència, futbol, bàsquet, handball, vòlei, i després estan les arts marcials que la gent sent parlar però no sap ben bé d'on, no? Llavors que sempre tinguem l'oportunitat d'estar en un mitjà com aquest per expressar i per donar a conèixer tot el que fem o el que deixem de fer, doncs sempre és interessant. Igualment, m'has dit, ara, Miquel, quants alumnes teniu a l'Eua Dojo? No t'ho sabria dir exactament, però més de 100. Són uns quants, Són uns quants, sí. Estàs tot el dia allà tancat. Tot el dia tancat, matí, tarda, i plego a les 10, i la veritat és que ha sigut difícil, perquè, repeteixo, vaig començar amb 0, jo soc interiorista, vull dir, la meva feina no tenia res a veure amb el karate. Ni el feng shui. Ni el feng shui, res. Llavors, doncs això, jo era interiorista, practicava karate com a hobby, però mira, tenia l'espineta aquesta, i en ple Covid vaig obrir, i sempre dic el mateix, em vaig posar el karategi, vaig obrir la persiana, em vaig sentar en una cadira a veure què passava, i així fins avui, que som 100, no sé, igual som 110, una cosa així. Hem de parlar dels veterans, perquè jo he vist una foto, clar, sortiu tots a la foto del campionat de Catalunya, i clar, jo veia els joves i de més, i després vaig veure el senyor que m'has dit el Ramon, 63 anys has dit, 63 anys, sí senyor. Sí. Ole. La veritat és que sí. No, fantàstic. La veritat és que sí, que és remarcable, vull dir, és veí meu perquè viu a Vallromanes, on jo visc, i me'n recordo que va posar en contacte amb mi perquè passejàvem els gossos junts, i aquelles coses que a vegades les casualitats et porten a llocs on no pensaries mai, no? I primer va voler fer classes personals de defensa personal, vull dir, classes privades. Mica en mica li vaig anar introduint el karate, perquè jo sóc dels que penso que defensa personal no té sentit com a tal, sinó ha de ser un valor afegit. Li vaig començar a inculcar tot el tema marcial, del karate, d'això, l'altre. D'aquí ja vam passar, ostres, sí, han de ser classes personals perquè no em portes al grup, que jo crec que ja estem a l'alçada. El grup ara no falla mai, constant a tope, que és l'únic secret per un art marcial, i és el segon any que es presenta el campionat de kata, l'any passat va quedar segon, i aquest any s'ha esforçat del doble i ha quedat campió. No, enhorabona al Ramon, evidentment, que quedar campió de Catalunya no és gens fàcil, i només n'hi ha un. Sarai, tu t'esperaves, quan et vas apuntar el 2022, acabar ara mateix amb el subcampionat de Catalunya? No, al principi no m'esperava. Jo, la primera vegada que el sensei va dir d'això de campionats, jo deia, això no és el meu, i dic, no m'apuntaré, però vaig agafar forces i em vaig apuntar un i així. O sigui, quan ja vas provar la competició vas dir no me'n perdo ni un, si puc. Sí. Bé, lo important, no? Suposo que ara, no sé com està el calendari, quines competicions ens queden per abans de tancar la temporada? Mira, de katas aquest any ja hem tancat, i el dia 10 de maig tenim un campionat un altre cop a Cerdanyola, aquest és de comitè. Aquest ja és de comitè. Aquest és dels teus? Sí. Ja tens ganes? És setmana que ve, no l'altra, no? Sí, d'aquí 2 diumenges. O sigui, Sara, i ara estàs entrenant a tope amb el comitè per al 10 de maig a treure't aquesta una mica, no?, l'espina i dir medalla d'oro. Sí. Serem rivals o no? No, encara no tenim les lliguetes fetes. No tenim les lliguetes. Però de l'any passat suposo que algun repetirà. Segur. Ja es van coneixent també, i és el xulo també dels campionats, que a part que són rivals, després em consta que fora del tatami sorgeixen amistats, vull dir, es passen els telèfons, ella encara és joveneta, però els més grandets es segueixen a Instagram, es segueixen a TikTok, i llavors aquí ja es van coneixent de cada any, i també és xulo. Però el que més ganes tens és de competir. Sí. Del 2 de maig dir... Sí, va, deixa't de TikTok i anem a ballar, no? Anem a començar la història.
Doncs l'I2, ho recordem, ha sumat un total de 14 medalles al Campionat de Catalunya de cates. Miquel Roca, com sempre, moltíssimes gràcies per parlar amb nosaltres. Gràcies a vosaltres per convidar-nos. Saray Delgado, moltíssimes gràcies també. Gràcies. Tanquem ja el poliesportiu d'aquest dimarts. Ja ho sabeu, ens podeu escoltar a Ràdio Granollers a partir de les 8 de la nit o, si ho prefereixen, ens poden veure a Vallès Oriental Televisió a partir de 2:15. Que passin una molt bona nit. Fins demà.